ja l'he dit de la Diputació, s'ha de citar i pobles cap a la sostenibilitat, fora de programa però en 5 minuts, perquè és una cosa molt lligada amb el que s'ha explicat ara, per part de la Diputació, en el marc de la campanya de la Setmana de Prevenció de Residus, que ara oferim tallers pels ajuntaments, pels ens locals, per la campanya que es fa al novembre, a la tardor, i per Pinat Day, nosaltres el que fèiem sempre, el suport que donàvem a la campanya, era l'adquisició de bosses, guants, tot aquest material. Vam fer una reflexió interna i vam considerar que era important fer accions destinades als ajuntaments, insisteixo, per tant, les entitats que estigueu aquí, vinculeu a través del vostre ajuntament, diguéssim, de visibilitzar coses que avui ens ha explicat la Mireia i l'Ivan sobre les accions que estem fent des del món local. Per tant, el que oferirem per la campanya aquest any de Pinat Day és unes activitats pels ajuntaments. És una oferta molt limitada perquè la problemàtica, des del punt de vista de la gestió d'això, és que tots voleu organitzar el dia de neteja el diumenge 10 de maig o el dissabte 9 de maig i evidentment si tenim una empresa o uns monitors que fan una activitat no es poden desdoblar i per tant podrem fer molt comptades o adaptades segons quines realitats. Per tant, respiro sempre que aquest taller que oferirem pels ajuntaments amb la idea que seran unitats limitades, amb la idea de prioritzarem l'ordre de peticions, però també qualitat tècnica de la proposta i que s'ajusti també al que us proposem. El que us proposem, que segurament molts ho coneixeu, molts n'heu fet, és això que se'n diuen caracterització de residus o autòpsies de residus, que diga molt el que estava parlant arribant del tema d'obtenir dades i fer l'objectiu de fons que és visibilitzar la problemàtica i evitar que puguin passar segons quines coses. I per tant és una acció de sensibilització que es pot fer durant el dia de la neteja, després del dia de neteja, és a dir, que podries fer la recollida avui diumenge i l'endemà dilluns portar tots els residus recollits o una part dels residus recollits, que això en les accions de l'Ultraclean, quan s'acaba l'Ultraclean, es fa aquesta acció també de visibilitzar i demostrar què és el que s'ha trobat. Imagineu-vos, ho recollim al torrent, però l'endemà del dilluns, al mig del pas de l'Ajuntament, ja marcat, ens portem aquí obrir tot el que s'ha recollit el dia. Evidentment, al torrent potser tenim 50 persones, al dilluns al mercat potser venen 500, no? O la setmana abans, com a acció de publicitat, de dissabte venim tots a recollir i a netejar el torrent o la platja, etcètera, doncs pot ser una acció a la setmana abans, amb escoles, al mig de la plaça de l'Ajuntament, on vulgueu, per fer aquesta acció de mostrar la problemàtica dels residus, caracteritzar que ara què passa amb els abocaments incontrolats i que la gent us vingui. Ho enfoquem així perquè només podem oferir una acció per dia i totes, si tothom demaneu el dia 9 de maig, el dia 9 de maig ja en podrem fer un, diguéssim, per això us veurem aquest plantejament de pensem en alternatives d'abans, després o durant, o si a més no voleu fer el final pel 9 perquè us coincidirem no sé què i feu l'altre cap de setmana, llavors ho podríem cobrir. Però per això és el dia. Per tant, seria això, una acció de caracterització pública de residus recollits, molt no tant en quantificar amb dades reals, sinó sobretot aquesta part de visualització de la problemàtica. Això que us deia, que hi haurà un nombre d'activitats o suports limitats. Us enviarem als ajuntaments l'oferta concreta com ho podeu demanar durant el mes de març. L'acció consistiria en que hi haurien dos monitors o educadores que farien l'acció aquesta, com a visualitat d'imatge, i fins i tot en algun cas, depèn si ho proposeu, podríem tot veure un personatge tipus un pallasso que entendria mig és l'activitat, depèn com tingueu, si més són 50 voluntaris que el que volen venir és a netejar i ajudar a netejar i se'n van quan acaben a casa, no són de sentit, però si després fa una activitat familiar o es fa una activitat escolar, té sentit que ets ho demanem. I evidentment, com veieu aquí, si l'Ajuntament hi podeu posar una sèrie de recursos, tipus una tarima, o una sèrie d'elements que ajudin a visualitzar l'activitat, doncs millor que millor perquè es veu, es visualitzarà millor la problemàtica. D'acord? Doncs això, us farem arribar. Jo que diu, m'heu dit allò de mar, els que us interessin, parlem a...